Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Estem al barri de Sants. Sí. Estem a un lloc molt raro. Molt random. Més que raro, random. Sí, una mica. Per Aleatori. què? Perquè estem fent un programa, tècnicament estem fent un programa a una lavanderia. Una bugaderia. Una bugaderia i una botiga de Casa de tintes d'impressora. Potser és el primer podcast que es fa en una botiga de tintes d'impressora? Sí. Tintes d'impressora? De reomplir. És que tenen aquí una màquina per reomplir tintes I d'impressora. la casa de les tintes. Però és que a part, això a part de ser una bugaderia... Casa de la fàbrica del cartutxo. La fàbrica del cartutxo. També és un videoclub. A sobre, un videoclub l'any Sí. 2022, ¿vale? Sí. I ens semblava curiós. Ens semblava curiós per venir i xerrar amb una convidada molt especial, que és la Kenia Bugarín. Què tal? Hola, què tal? Sí, ho he dit bé, crec. Ho has dit bé, superbé. Ella és la youtuber responsable de El Último Videoclub, que potser és aquest, l'Último Videoclub. Potser. No ho sabem. Físic sí. Físicament sí. Però igual tanca abans que el seu canal, per tant, seguirà sent l'últim El videoclub. seu canal va sobre cinema, evidentment, sobretot sobre cinema fantàstic i de terror, i la podeu seguir a Instagram, El Último Videoclub, tot separat amb guió baix, i a Twitter, Kenia Videoclub. Ho he dit bé? Sí, sóc molt dolenta amb els noms a xarxes socials. És com que jo, bueno... No A cada una he posat un nom, però bueno... Aleatorio, ja està. Sí. Vale. Ja veieu que no ens hem trencat gaire el cap buscant un lloc per fer el podcast, no? Vull dir, l'últim videoclub hem anat a un videoclub. Jo diria que un videoclub a lavanderia amb cartutxos, o sigui, és bastant especial. És bastant guai, és bastant guai. Jo crec que no hi ha més llocs com aquest. La llama és molt guai, però... Però una lavanderia... És un videoclub, la llama. No. Bueno, no sé si... No. Pel·lis no venen encara. No n'hi ha. Pues no és... Bueno, a més em va fer gràcia perquè quan li vaig dir a la Kenia de quedar aquí, em va dir, és un poco de segrest. Sí. No? És un argumento peliculero. Tu ets una mica peliculera. Tenia una mica de por, però per sort la porta està oberta, o sigui que sigues tranquil·la. I és un lloc molt agradable, hem de dir. És un lloc molt agradable. Hem parlat amb el propietari, que després parlarem amb ell. El vaig a cridar. Ara. Dani, espera, així, Així espontani. Així, ja està. Està planxant. Literalment. Vale. És que clar, té dos negocis, el Dani, o tres, o no sé quantos negocios hay aquí. Tu em deies que això, aquest local, més el del costat, més un altre, era un videoclub? Sí, un videoclub tot. Devia ser dels primers d'Espanya i acabarà sent dels últims. Sí. De moment segur que és dels últims, segur. Era un negoci dels teus pares, no? I això ha quedat com que és una cosa que a tu t'agrada el cinema i has deixat com aquest espai. No? Jo vaig obrir la tintoreria, no és bugaderia, és tintoreria bugaderia, però me dedico més a la tintoreria, neteja en sec i tot això. Llavors em vaig formar, vaig fer cursos i tal, perquè ja veia que del cinema així físic anava a pique. I bueno, i ja està, i vaig obrir la tintoreria fa 20 anys i fins ara. I el videoclub pensava tancar-lo quan ja baixés la feina, però no, bueno, m'agrada i lo mantinc. Molt bé. Estem aquí entre tintes d'ordinador, o sigui, d'impressora, i hi ha DVDs per llogar, vull dir... Sí, cartutxos compatibles d'impressora, que també per fer aquesta cosa al barri, també que no n'hi havia gaires, i mira. Que el d'imprimir també comença a ser un negoci una mica obsolet ja també, no? Jo no imprimeixo, només venc la tinta i ja està. Bueno, però sí. Que no, sí. I abans hem fet una pregunta, que la tornaré a fer, perquè de petits tots teníem present la nostra botiga de vídeo, bueno, el videoclub, i hi havia la secció X, no? Hi havia la secció X a tots els videoclubs. De porno, sí. I abans hem fet la pregunta i ens ha contestat, però ara t'ho torno a preguntar. Hi ha secció X en aquest videoclub? No, ara mateix fa molts anys que la vaig treure. Vale. Que a vegades no... Clar, perquè... M'agradava, venien nois i posaven allà i no. No, era una mica estrany. És una tonteria. Si hi havia algun client que la volia, la caixa, toma. Remena i ja està. Però no, a fora ja no, la vas treure. I ja està. No, clar, perquè tampoc no... Però té secció infantil, té secció cine espanyol, té novetats, tens com clàssics... Sí, tinc moltíssims clàssics, milers de pel·lícules que les tinc a dins, perquè sense caràtula ni res... Amb bobines, aquí. Amb bobines, exactament. Amb l'ordinador busco què numeració que té i les busco tranquil·lament, que no em donin pressa. Volia aquestes pel·lis, vale, demà.
Aviam, algú que va a un videoclub a aquestes alçades de la vida ja li és igual quant de ràpid li donis la pel·li, em sembla. Bueno, hi ha gent jove també, no molta, però n'hi ha, Però han de saber que no hi ha pressa. Perquè les plataformes, hi ha moltes plataformes, però tu ves veure una pel·lícula i tens que tindre totes les plataformes. Clar, això és veritat. O piratejar-la, però bueno, Això no sé, hi ha gent que no vol piratejar o le costa o tal. Llavors, no sé, una de Disney, que ara està... si no tens Disney Plus, pues ja no la pots veure. Clar, sí. No, i aquí tenen quasi totes. Totes no, perquè és així. Clar. A mi perquè em cau lluny, però... Et deixem fer la feina de la tintoreria. Vale. Moltes gràcies. Merci per acollir-nos i seguim, a veure, perquè nosaltres cada dia tenim un tema i resulta que avui no estem parlant del tema. No, estem avui fent... hem quedat a un videoclub dels últims per parlar sobre... MacGuffin. En cinema entenem per MacGuffin a la utilització d'una trama secundària en una pel·lícula per a generar suspens en l'espectador. Aquest element distractor no és un element important de la història, sinó que mira de captar l'atenció de l'espectador ràpidament per a donar pas a la trama real. MacGuffin és una expressió encunyada per Alfred Hitchcock el 1935 durant el rodatge del film The 39 Steps. S'ha dit bé la descripció, és això un MacGuffin? Ens ho pots explicar una mica més planer? Sí, ho has dit bastant bé. Vale, bueno, primer m'excusaré perquè el meu català és regulinxi, però farem el que puguem. Doncs això, ho has dit bé, a mi jo ho penso més bé com una excusa. És una excusa per fer coses. O sigui, un MacGuffin potser no és important per la trama, però sí, un MacGuffin no és... Poso un exemple, ¿vale? No sé si heu vist o recordeu Psicosis. Sí. ¿Vale? Crec la que gent no. recorda que També una és de noia Hitchcock. arriba a un hotel Sí, i hi ha un assassino i tal. Està El bo. MacGuffin és perquè aquesta noia arriba a aquest hotel. És que ella roba uns diners i és una fugitiva. Sí. És Però veritat. això perd importància. És Clar, igual. realment. Ella podria Sí. arribar perquè va visitar la seva mare i es patja el Exacte. cotxe. Però arriba per aquests diners. Clar, i tu estàs pensant, a veure si la pillaran, si aquests diners són de Dóna no sé què, atenció vés a i saber... la fa arribar a aquest punt, però Exacte. no és important realment per Clar, la trama resta de després, això s'oblida i és com el menys important de tot. Sí. Efectivament. També un MacGuffin que me'n recordo és a Pulp Fiction, la maleta de Pulp Fiction. Exacte. Tu has vist Pulp Fiction, Carles? Crec que sí, però no me'n Carles. recordo. És que no he vist Psicosis. Jo em vaig a dormir, ho sento, en Pulp Fiction. I Tarantino també ho fa amb Reservoir Dogs, Ahà. que tots els protagonistes són uns lladres, ladrones? Sí, ja. Sí. Lladres. I roben uns diamants Mhm. i a ningú li importen aquests diamants realment, Exacte. perquè la trama és que hi ha un topo, hi ha algú Exacte. que no és qui pensen i Ahà. aquesta és la trama real. Aquests diamants són un MacGuffin. Vale. Exacte. O sigui, són trames que queden obertes, que no es resolen de cap manera. Sí, que fan que els personatges o la trama arribi a un punt, però que no són importants. Exacte. Realment. Que és allò que dius, joder, i allò... ¿Qué pasa con eso? No me lo han explicado, pero no, es que no t'ho explico. No era la intenció explicar-t'ho en cap Exactament. moment. També això passa a les sèries, no? És com que comença amb un tema i després acaba en un tema completament diferent. Fa un viatge per portar-te per on... Ah, És exacte. que los Ahí Simpsons són va. los padres del MacGuffin total. Sí, no? Que Perquè és comença amb un tema, Sí. no? Tots són MacGuffins a Sí, los sí. Simpsons. Que és com és la fira del blat de moro. I van a la fira del blat de moro i al final acaba que el senyor Van s'enamora. I dius, bueno, doncs vale. ¿Cómo hemos llegado aquí, no? És Ja ha com, passat. sí. Sí. De fet, una tintoreria que té un videoclub podria ser un MacGuffin també d'una trama És veritat. estranya. Jo crec que sí. Però... El MacGuffin de la tintoreria és la botiga de vídeos o al revés, no sabem. No, sí, una exacte. tapadera. Sí. Depèn del guió, depèn del guió. Depèn del guió, del guionista. Exacte. Tu tens un canal de YouTube on analitzes pel·lícules, on parles de cinema en general, agafes un tema i l'expliques, o analitzes un remake, que he estat recentment veient un que m'ha agradat molt, de comparativa de remakes. Què tal és? I et volia preguntar, et tanquen moltes vegades o no et deixen monetitzar alguns vídeos perquè utilitzes molt material? Que això ha de ser molt difícil. Com ho portes, trobar. això? És un MacGuffin tot. No, YouTube és una loteria. O sigui, a veure, és veritat que quan fas servir material de certa duració hi ha possibilitats de que no et borren el vídeo, però t'ho deixen com a revisió. Clar. Sí. Doncs no es pot veure. I després,
doncs dona molta ràbia perquè no notifica la gent, és com que quan si et dona el permís de publicar el vídeo no li comuniquen als seguidors, doncs la gent no ho veu i és com una merda. Sí. Però bueno, no em passa molt. Fucking algoritmo. Però clar, una de les coses que més em funciona amb el meu canal són les comparatives, com deies, de pel·lícules clàssiques amb els seus remakes. Vale. I clar, si vols comparar una pel·li amb el remake, has de posar imatges. Clar. Perquè si no és impossible. Jo parlo de tot, tinc alguns vídeos de curiositats de cinema, per exemple tinc un vídeo que m'agrada molt de pel·lícules que mai es van estrenar i les històries bojíssimes que hi ha atrás d'elles. Tinc vídeos analitzant pel·lícules, de cinema clàssic, de por, de comparatives, o sigui, de tot una mica. Que guai. De vegades soc poc comercial i de vegades molt comercial. Sí, de tot. De tot. Bueno, algun això tipus que peles a tothom. Sí. Hi ha algun tipus de pel·lícula que no t'interessi? O intentes no parlar sobre ella? No hi ha cap pel·lícula de la que no intente parlar, però sí és veritat que de forma natural hi ha algunes que m'interessen menys. O sigui, no com a exercici conscient de dir no vull parlar de Marvel, no és algo que passi, però bueno, no... Si te la pela Marvel, te la pela... Ja però està. a veure, Hi ha algunes de Marvel que m'agraden. Vale. Doctor Strange, em va agradar. Iron Man, ¿sabes? Bueno, aquestes. És que just estic veient Doctor Strange aquí darrere. Mira, tal qual. La gràcia d'estar al videoclub, clar. Sí. Però al final, si t'interessa el cinema, o sigui, tot t'interessarà una mica, ja sigui per criticar-ho, o perquè t'agrada, o perquè té alguna cosa que creus que s'ha d'explicar, tot i que la pel·li en si pues no t'agradi. No? Bueno, ara he dit Marvel perquè és una manera de dir alguna No cosa. estem en contra de Marvel, Però realment, aquest podcast. para nada. O sigui, jo crec que hi ha pel·lícules de Marvel molt bones. Hi ha uns directors, hi ha uns actors, hi ha... Clar, passa que de vegades es fan molt en sèrie i això doncs no totes tenen la mateixa qualitat. I que però tampoc això tens també... temps de veure-les totes, Sí. i que les has de veure per veure no sé et quina. volia preguntar, Sí. quantes pel·lícules pots veure tu a la setmana? A mi m'agradaria veure moltes més Ja. de les que veig. Però però depèn, és molt oscil·lant. Aquests dies estic veient poques. Soc Poques honesta. vol què vol dir dir... poques? Un parell a la setmana, són poques. Vale, sí. Ah, Bueno, sí. Sí, és perquè assumible. Estic treballant Sí. molt. Bueno, pues entonces ja està Lo bé. primero es lo primero. Exacte. Però bueno, quan no treballo tant o estic una mica més estabilitzada, doncs sí, puc veure una cada 2 dies, o cada dia sí, dia no, cada dia o el que... Clar, el que està bé és que potser no has de veure totes les novetats que surten per analitzar-les, perquè et fas Claro. comparatives i coses d'aquestes, perquè no has d'anar com veient tot el No. que surt. O quan surten els Òscar, comentar totes les dels Òscar o... No, tinc companys en YouTube que fan això i em sembla un currazo. O sigui, perquè has d'estar molt al dia, molt atent i molt a full amb les novetats. Sí, la gent que es dedica bàsicament a això, Sí. els programes de tele o de ràdio que parlen, la crítica aquesta, no? Que a mi em fa tanta ràbia, però bueno, hi ha gent que s'hi dedica i... I consideres veure pel·lícules a 1.25 o a 1.5 de velocitat? Això és un debat que Això ja ja ho hem hem tingut parlat. en aquest podcast, Per això. perquè el Pau a vegades veu sèries... No, n'he vist una només. Una, però és Quina igual. El juego del calamar. No, home, no, però a veure, ¿para qué la ves? S'ha ¿Para qué la enfadat, ves s'ha enfadat. acelerada? Vull dir, Ara, no la ara. vegis, saps? No has de veure tot. Ja ho si sé, no t'interessa, no, jo soc molt serièfilo. Soc poc pel·liculero, molt serièfilo. I tot ho he vist bé, excepte aquesta, que no em va agradar i va ser com, pues mira, pues se joden. Pues no la mirin, no? Si no t'agrada, claro, la és que pares. no I entenc. ja està. Temazo. Pues, És la cançó del juego del calamar. exacte. Vale. Sí. És que jo sóc les que salto la intro sovint. Joder, Ho entre sé, el que no va... me la miro la primera vegada. Jo me les dormo, però ni la passo ràpid ni em salto la... Cap dels tres en fem un. La visualització compta, no? El Netflix, aún sigues ahí, Carlos. No estàs dormido. I et volia preguntar, aquesta passió pel cinema, d'on et ve? Et ve des de petita? Et portaven a llocs com aquest? Et portaven a videoclubs de los 90 a mirar pel·lícules? O d'on et ve això? Sí, una mica sí. Els meus pares són molt cinèfils, els dos. El meu pare una mica més. El meu pare és com que cada diumenge, quan era petit, anava al cinema rigorosament. I a la meva casa, totes les nits, es veuen 1 o 2 pel·lícules. Totes les nits. O sigui, sense excepció. És com... Quina feinada. Jo me les dormo. Jo dormiria superbé a la meva casa. Bueno, a casa dels meus pares. Han descobert que hi ha sèries que són més curtes i poden fer més coses a part de les pel·lícules? No, no? A veure si Pel·lícules de la també llista veig de Schindler. sèries, clar, però és que el meu canal va de cinema i a vegades és una mica de veres també.
Clar. Això ho volia preguntar, no? Et sents obligada també a fer segons què, no? Per poder seguir posant coses al teu canal, que al final... M'agrada tant que no, no ho notes, però no? sí, però no. Ja. Ara mateix, de fet, estic superenganxada a la sèrie de Dahmer. Sí? Jo l'estic veient també. Superenganxada. Sí. Jo és que no dormo. És droga. És droga. Sí, està molt bé. És que no. Llavors, has arribat al punt ja que la gent, els seguidors et demanin coses de temes que hagis de parlar? Sí, però, òbviament, faig només el que ve de Lo que gana. te sale del toto. Bàsicament. El que te gusta, normal. Sí, lo que m'apetece. Perquè si no llavors serien... Espera, que de moment estan seguim a Videomarxa i l'activitat continua. Tenim un client. Hi ha un client que ve al videoclub, és que això té futur. Jo li veig futur al videoclub. O sigui, li podríem fer una entrevista a ell també, pràcticament. Veus, està aquí agafant. No sabem Et podem fer una pregunta per un podcast? Quina pel·lícula has triat? Com es diu? El hombre del norte. Me va donar El hombre del norte. Pues, Muy bien. Vikingos i tal. Ens agrada. Tu no tens Netflix ni res, no? Sí, tinc. I llavors per què vens a un videoclub? Sense... Vaya ràpid. Que ja era client del Dani abans que hi hagués plataformes i hi ha pel·lícules que no les trobes a les plataformes. Fidelitat, sí senyor. Gran preu, 30 lloguers, 60 euros. Està molt bé. Sí. Tu tens un bono de 30 alquileres, 60 euros. Bueno, ara el tenia de menys, però ja se m'ha acabat, em sembla. I jo què pues sé, uno nuevo. hi ha pel·lícules com Venom, que tampoc està a cap plataforma, És que veritat. sàpiga, o surten abans aquí, o t'esperes a que ho facin per la tele o vens aquí. Surten abans aquí que la tele. Visca el videoclub. La qualitat també de veure-ho en un Blu-ray o en una PlayStation. Sí. Seguim amb l'entrevista. Moltes gràcies. Sí, gràcies. Una rara avís. Ara no tinc més bonos ja. Però bueno, espero que m'agradi la pel·lícula. I després, quan l'he vist, la deixo a la bústia, la puc deixar el diumenge o el dissabte. Meravella. Analògic, està bé. 3 dies. La publicitat al final te Ho la ha fet venut superbé. Gràcies. Seguim. Estàvem parlant sobre peticions que fan els seguidors, subscriptors... Clar, potser et demanen més coses de novetats i coses així. Vaya conyazo haver d'anar al cine o al videoclub. Potser t'ho prens com un repte. A mi em coneixen molt ja, els meus seguidors, i ja saben què tipus de contingut faig, i això no ho faig tot, però si hi ha algun tema que em sembla interessant o que potser de vegades em demanen coses que ja tenia al cap, i és com, ai, que guai, saps? Ja tinc una excusa. I també em passa que això m'ha passat avui. M'han posat un comentari dient, per què no fas aquest vídeo? I ja ho tinc fet. I és com, aquest vídeo ja està al canal, búscalo. Vale, o sigui, no que està fet a punt de penjar-se, no. No, que està al canal des de fa mesos. Míratelo primero te lo miras. Uy, mal. Jets. Mal, esta persona no s'ha informado. No s'ha informado esta persona. No és prou fan aquesta persona. No, però i abans de demanar, a mi em semblaria, encara que jo entrés per primer cop al teu vídeo, no vindré a demanar, primer busco. Oi, no ha parlat d'això, li vaig a dir, no? Em sembla que puc aportar... És la cultura de la immediatesa. Ho volem tot així, ràpido, i ja, házmelo. No, senyor, documentis primer. Li has contestat això? Li has passat el link o què? Senyor, ja està en el canal. Con el senyor delante, por favor. I vas al cine o no vas al cine? Sí, quan puc vaig al cinema. L'última pel·li que vaig veure al cinema va ser Elvis. Està per aquí, també. Està per aquí, també, sí. Aquí tenim... I em va molar molt. Va molar molt. Recomanes? Recomano, és molt brillant, molt colorida, molt boja, una mica de blanquejament del personatge, però això és sempre. Puc llegir la però és molt part guai, de darrere és molt entretinguda. El que puc aportar és estic aquí amb el DVD en la mano. I tant. La película explora la vida y la música de Elvis Presley a través de su prisma, de su complicada relación con el coronel Tom Parker, su enigmático manager. És molt fort, El Tom Hanks. És breu. Són 2 línies. Ja està, la puc tornar. Molt bé, ja està. Clar, jo estava pensant ara, per nosaltres, o sigui, nosaltres encara sabem el que és un videoclub, però hi ha gent que no. Ha nascut sense videoclubs. Jo anava, o sigui, tenia un videoclub al costat de casa i, a part de que m'agradava anar a buscar les pel·lis i això, ens vam fer amics amb la gent d'allà i anava a demanar-los els pòsters. Jo tinc el pòster de Harry Potter 3 i 4 perquè les tenien anunciades. De fet, aquí crec que és dia a la cara, porto un rato veient la Harry Potter. Quina il·lusió. La venen, 3 euros,
Pues ja la tinc. No la necessito. De fet, me la vaig haver de tornar a comprar perquè li vaig deixar un amic i va desaparèixer. Bueno. Vols dir que l'amic o la pel·lícula? Vale. No, però, clar, jo anava i li deia, buah, i hi havia cua, o sigui, fica el meu nom darrere el pòster perquè jo anava i m'escrivia el nom del pal, ja el té reservat, però alguns me'ls havien pres perquè havien anat abans que jo a demanar el pòster. Que guai. Imagina't, i que de gratis, vull dir que ja no vam pagar ni res, però... I clar, hi ha gent que això amb no Netflix coneix. no passa. Això no passa amb Netflix. No, és veritat, però bueno, Netflix té altres coses bones, però em refereixo que em sembla com... Bueno, és una cosa que sempre penso, no? Que la locura aquesta de que no som tan grans, però sí. Ho som molt, no, perquè entre nosaltres i algú ja només 5 anys més jove ja hi ha una diferència abismal de coses. És molt fort. En general. Vols que plorem ara? No, però que em flipa això, que hi penso Soy tan vieja! He vist, l'altre dia vaig veure un vídeo a TikTok de nenes descobrint un telèfon fix a casa del pare. Però això ja és una mica inculta. I cintes, rotllo de casset, i això ho he vist també. Nenes descobrint cintes de casset. I dient, ¿y esto qué es? Com funciona? Sí, nens petits, estem parlant de 10 anys, però vull dir que igualment em sembla molt boig que cada vegada és tot més ràpid. Els videoclubs, que ja és com un concepte que són antic, estic molt trista, havies de tornar a la pel·lícula rebobinada. Sí. O sigui, en vídeos, sí. Això abans passava. Clar, imagina't, hem viscut el VHS, o sigui, videoclubs amb VHS, amb DVD, VHS, amb DVD, i ara ja ni videoclubs ni hòsties. T'has deixat el Blu-ray, però ningú li importa. Sí, el Blu-ray. Aquest senyor que ha vingut estava encantat amb el Blu-ray, no queria el Blu-ray, aquest senyor client. Jo vull preguntar, vaig a tornar com a reconduir. La teoria del cine, perquè el de MacGuffins és molt teòric del cine, no? La Gemma i jo hem estudiat comunicació audiovisual i ens han com adoctrinat amb la teoria del cine, amb Godard, que ara el senyor s'ha mort, pobret, Bueno, ens van voler adoctrinar, a mi saber sense flipar-me aquest senyor. Llavors, fins a quin punt, per fer crítica de cine, cal ser un expert en la teoria del cine? M'agrada, bona pregunta. Toma. Jolín, preguntón, O sigui, ara la loteria. Doncs mira, és una pregunta molt interessant. Moltes gràcies. Bueno, s'ho pregunta, tu has estudiat cinema, també. Bueno, jo vaig estudiar producció. Jo, moltes coses de les que crec que sé o crec que puc tenir criteri venen d'haver crescut amb uns pares cinèfils. O sigui, per mi és més important veure cinema que aprendre cinema. O fer cinema que aprendre cinema. La pràctica sempre és molt més important que la teoria. I, per suposat, hi ha coses de teoria de cinema que estan molt bé, però la gent evoluciona, els temps canvien i el cinema seguirà canviant també amb nosaltres. Això vol dir que la teoria està molt bé, però segons les coses canvien, la teoria també canviarà. O sigui que, bueno, per mi l'important és veure cinema, fer cinema si pots i ja està. I jo crec que amb això pots desenvolupar un criteri. Després, el criteri és la cosa més subjectiva del món. Vull dir, qui estigui d'acord amb mi, amb les coses que jo dic, estarà d'acord amb mi i alguna gent pensarà que sóc imbècil i buscarà en un altre canal i no passa res. Efectivament, i ja està. Això ho fa pensar. De fet, crec recordar que era Quentin Tarantino que es va criar, bueno, treballava en un videoclub, no? I per això sap tant de cine, no? Però com es va obsessionar amb això i que no va estudiar cine, veus? Bueno, molts suposo dels d'abans, segurament el Coppola, el Kubrick i tota aquesta penya. El Kubrick que també no va... Fins que no va estudiar és que bàsicament li va regalar una càmera, va començar a gravar sus mierdes i aquestes coses. Sus mierdes. No, però vull dir que no les mierdes de Kubrick. Que treballava d'una altra cosa i mentre amb 15 anys o així tenia una càmera i amb un col·lega gravaven coses, vull dir que tampoc... La majoria de que ara sí perquè es va posar de moda estudiar cinema, però en el seu moment no estudiaven cinema. No existia, clar. Hitchcock no crec que estudiés cinema tampoc. Devia dir, oye... Jo soy un director i lo hago muy bien. Sí, I segons com, que potser aquesta gent que potser no ho ha estudiat potser és més experimental, no? O és més... i proven més coses. Bueno, deuen tenir una visió més nova, suposo, perquè sí, clar, si has estudiat tot el que ha fet Hitchcock, Kubrick, Godard i tots aquests, doncs t'inspiraràs amb aquesta gent, en canvi si no tens els referents, faràs el que... Bueno, tens uns altres referents al final, al principi tens referents de... no sé, de la imatge
d'estil image, no em surt, en plan de fotos i de coses així, de còmic, de coses, no sé. Bueno, de la vida, tothom té referències de coses. De la vida, sí. De la vida en general. Bueno, ja s'ha passat el que anava a dir. Jo estava esperant a veure si era alguna cosa. El que deia ella sobre la subjectivitat, el criteri i tot això que em fa pensar. Em fa pensar en un noi de Tinder que vaig estar parlant fa poc, que és normal. Podem parlar d'això ara? No, perquè el noi, em feia gràcia perquè el noi parlava de... Hablemos de buen cine. I jo... Ostres! I ja només començava i vaig dir, què és buen cine? Què és buen cine, amigo? Per saber del que hem de parlar, no? I clar, era... Hi ha un gos. Gosset? Ojo que entra un gos a agafar un vídeo. Eren entrevistem el gos. El Godard, el Tarkovsky, sí, tots aquests, i jo vaig dir, aviam, que t'agradi a tu... Que repel·lent que era aquest tio, no? Sí, quina ràbia que fa. Oh, Dios, com lo odiamos. Li vaig fer ghosting. Ben fet. Molt bé, el millor ghosting de la història. No em faig mai, no, jo tampoc, a mi no m'agrada que me'n facin, però ell em va dir que cada vegada em feia més, m'ho va confessar i li vaig dir, sí, pues mira, te lo llevas. Qui et farà ghosting ara seré jo. Puc dir una cosa, que abans estaves molt trist per el pas de temps i la inevitable mort que s'apropa. Segueixo trist, Tempos fugit. És per hundir-te una mica més. És que això dels videoclubs i les coses que es perden i culturalment no com canvien d'una generació a l'altra, aquests dies jo tenia un pensament que és que hi ha moltes pel·lis, com parlaven abans, que no estan a plataformes. Clar, i s'oblidaran. I això vol dir que hi ha moltíssim cinema que desaparecerà. Sí, és veritat. Y de fet cada vegada és més difícil piratejar. Yo no lo hago. Yo no lo hago. Pero a ver, no. Bueno, perquè cada vegada és més fàcil trobar-ho. Sí. Hi va haver un impàs... Potser estan aquí a les bobines del Dani, perquè aquí el Dani té cinema... Sí, la veritat és que sí. Sí que és veritat que hi va haver un impàs que no hi havia plataformes. Bueno, Netflix té molts anys, però és una cosa que aquí no va arribar. I no hi havia videoclubs, però no hi havia... El cine era molt car i estàvem tots una mica deixats anar de la mà de Déu, perquè érem adolescents, no teníem diners tampoc per permetre'ns el cinema i era com... A l'Emule anava que te cagues en mi casa, o sea... Ma germana era... Echava fuego, això. Exacte, però és veritat que ara... Bueno, potser per això està el cinema, o sigui, estudiar cinema. Si no, no sabries d'algunes pel·lis, no? Sí, sí, i això passa, que hi ha moltes pel·lis que desaparecen, i és una pena. És molt trist, això, La veritat és que sí. Hoy és el podcast deprimente. Oye, però passa amb tot, això. Passa amb la vida, en general. Però al final és el lobby de les plataformes el que i dels algoritmes i el que volen conservar. Tothom a Filmin. No, Filmin mola molt. El que dona diners. Es manté el que dona diners. Després de dir això vull dir que m'agraden molt les plataformes. Que tinc unes quantes. No, sí, és veritat. Però sí. A veure, no, és una gran cosa, però bueno. A mi segueix agradant-me més el cinema, però és que cada és més car i jo no tinc diners. Bueno, per això està la Filmoteca i coses d'aquestes, és veritat, per recuperar aquestes pel·lícules i en format cinema. Sí, I anem poc a la Falten palomites en la Filmoteca. Des d'aquí fem una reivindicació. Deuen estar en compte, absolutament. Llavors, crispetes al cine sí o no? Sí, estem d'acord o no estem d'acord? Totalment. Sí, jo també. Vull dir, si vols veure la pel·li tranquil·lament, a la teva casa la pots veure. Si vas al cinema, hi ha el risc de que hi hagi algú menjant crispetes, però jo ho faig. És com menjar a casa està bé, menjar a un restaurant està millor, però hi ha la possibilitat que hi hagi un criajo donant pel cul al teu voltant. El problema és que jo i tu també a Edimburg anàvem a un cine on venien també hot dogs i nachos. I això ja però allà no hi havia merder. No, però traspassa el límit de l'olor. I l'olor ja comença a fer com cosetes. Això molaria que aquí fessin callos al cinema, saps? En plan, lentejas. Tapa i peli. Aquí s'ha començat a fer el de fer coses una mica més, com nachos. Sí, però callos crec que no. No, callos no. Callos m'agradaria molt. Jo a mi allà a Edimburg recordo que em flipava el concepte de dir, buah, fan això i no em molesta. I en canvi vas aquí que et donen una paperina de crispetes i arribes i ja te'n trobes dues tirades per terra. O sigui, la de crispetes que cauen abans d'entrar a la sala ja... I van caríssimes, cada crispeta són 3 euros. Sí, és terrible. De locos. Però vull dir-te que, no sé, jo crec que és una cosa cultural també, que la gent no sap comportar-se generalment en el cinema. Sí, definitivament. Estem aquí criticant la societat. No, home, que hi ha coses i coses. Una cosa és menjar crispetes, si no saps menjar amb la boca tancada, no passa res, però jo he vist penya traient-se les sabates.
En plan, me quito els zapatos calcetines i estirant les cames al seient de davant, home, senyor, controlis. I et pot tocar el grup d'adolescents imbècils que és com, nois, que us paga l'entrada dels pares, a mi no, saps? A les pel·lícules de por crec que passa més, perquè van com a fer-se los gallitos, pot ser, però luego se cagan, i entonces parlen per liberar la tensió i són molt passats. Això ho faig, he de confessar, al cine no, perquè ningú em vol acompanyar a veure pel·lícules de por, perquè ningú li agrada, no sé per què. Perquè no passi això. Anem quan vulguis, Mira, ja tens una amiga. Ja està. Jo no aniré, ja t'ho dic. Però sí, el que em passa és que, i tu m'has vist, la Gemma, en una pel·lícula de por, jo he de parlar. He de parlar perquè em poso nerviós. Et poses nerviós? Jo m'estresso també una mica. I en escape rooms també, de Yuyu. També ho he fet, això. Parlo, perquè així no... Jo soc de cridar i de... Però mira, però ell és... Heu currat en escape rooms i, de fet, a mi em passa que si coneixes el mecanisme del cine és com que et donen menys por, perquè saps els trucs. A mi jo no. No, jo... A mi no. Jo us he dit... Crec que no estàvem gravant quan dèiem... El que molt miraves professional, no, sí que ho estava gravant. Sí, Amb jo, és que no puc. O sigui... No és por, és més és igual, mal rotllo. A mi jo... És crims, és com crims. No sé si és l'empatia o què... Però que no puc escoltar crims, tampoc. O sigui, no sé si és l'empatia o què cony és, però jo veig allò i aquella nit, romio i la puta, ja no puedo. Llum a la foscor. I a mi el que em passa molt és que, com que he estudiat comunicació visual, veig les pel·lícules sempre veig com algo que no funciona, algo que podria ser millor, no sé què. Tu que tens un canal que fas això, que analitzes els trucs, no li veus les costures a les pel·lícules i dius, esto és muy falso. La meva pregunta, un moment, era, pots gaudir el 100% del cinema o estàs analitzant tot el dia les pel·lícules? Sí que puc. A veure, jo li dono llicències. Vale. O sigui, això també depèn molt d'un. Un pot dir, això és una merda perquè es veu el cable. O un pot dir, ala, que guai, que van posar un cable però encara així dona l'efecte. Saps? I és una mica de la perspectiva que tu tinguis. Ara, tinc un col·lega que és del canal Random es diu, que és un canal bastant gran de cinema, i el noi aquest, el que fa el seu canal, que tinc un altre company que fan els dos, és trobar errores a pel·lícules. Vale. Errors de rècord. Errors de tot. O sigui, de que això es veu que és fals, de que això no té sentit, de que... Tot. Un que es fot una hòstia de fons. Jo tinc un de Harry Potter. I el que passa és que després aquest noi va començar a fer això de forma professional. Va contratar una televisió per veure els errors de no sé què. I clar, aquest noi no pot gaudir de les pel·lícules, perquè ell sí que té un ull com molt entrenat per veure tot el dolent. O com un repel·lent de les pel·lícules, també. Una mica. És com llegir i trobar totes les faltes de tipogràfiques o d'ortografia. Sí, que et dona un tic, saps, a l'ull. Sí. Doncs hi ha un plano a Harry Potter que... Explica. A la penúltima pel·li que està passant... Sempre. La banda sonora. No, hi ha un plano que sempre que el veig ja no puc deixar de veure-ho, que està posat al revés. I es veu amb el parpelleig que fa el personatge... Això passa de vegades, Com? És a dir, és super subtil, vull dir, el personatge està mirant cap aquí i gira la mirada cap allà, doncs el parpelleig que fa just al moment de girar la mirada es veu que està com... A reversa. Que és com estrany. L'ha posat al revés. Perquè suposo que mirava d'un personatge a l'altre i volien que em fes al revés. Això ho he vist diverses vegades i normalment me n'adono d'aquestes coses i li dic a la meva parella en plan, mira, està al revés! I no entiendo nada, no sé. És que no m'he enterat. He vist la pel·li tantes vegades que ja he de trobar altres coses per entretenir-me. Ja en el procés de fer una pel·lícula hi ha tanta gent ficada que és raro que es colin aquestes coses. És molt heavy. O potser el teu col·lega l'han fitxat per això. És com el seu paper és detectar aquestes coses. Ser punyetero. No crec que s'hagi colat, simplement que quan ho van gravar estaven convençuts de que havia de ser així i al final van dir, oye, no funciona bé així, ho hem de posar al revés, segur que no es nota. Ja. Igual estic jo a la meva... Jo crec que sí. No, però jo crec que està posat al revés. Que és això, sí. Molt bé, al final no hem parlat massa de MacGuffins, però bueno... El MacGuffin ha estat el MacGuffin del podcast. Exacte. Que bien llevat. Això és. Això és veritat, això ho ha dit ella, les nostres paraules que triem sempre són el MacGuffin del programa. Sí. Pues anirem acabant. Moltes gràcies, Kènia, per venir fins aquí. No era un segrest al final, era un podcast de veritat. M'alegro molt. Bueno, encara no hem acabat. I tornarem en breus o quan sigui. Sí, és la premissa d'aquesta temporada. O quan sigui. És que ja ho hem dit, aquest és el segon primer capítol de la temporada. Sí, efectivament. I el anirem fent cada 15 dies o quan puguem, perquè... En principi cada 15 dies, però
tenim poca paraula. Nosaltres. Problemes del primer món, cada 15 dies a les teves pantalles. No, problemes del primer món és que no ens puguem trobar cada 15 dies. Aquest és el problema, no? Sí. Doncs seguiu la Kènia a tot arreu i a nosaltres també, i ja està. Sí, Batonets, vagi bé. Apa, adiós. Pel carrer no. Sobretot. Gràcies. Gràcies, nois.